La carpeta del Ciutadà us facilita la consulta de dades i agilitza les gestions amb l'Ajuntament. Per accedir-hi no cal cap documentació ni sol·licitar cap tràmit, només és necessari un certificat digital reconegut pel portal de tràmits del consistori. La carpeta permet consultar les vostres dades fiscals i del padró d'habitants. Podreu veure la vostra adreça d'empadronament i les persones que consten al domicili, així com les dades del cens electoral. La carpeta us deixarà consultar les vostres dades fiscals, així com la titularitat d'immobles i vehicles. També podreu consultar el calendari de pagament dels diferents tributs municipals i si els teniu domiciliats o no. Aquesta carpeta permet també saber la situació en què es troben els vostres tributs i multes, tant els pagats com els pendents, així com l'estat de les tramitacions.